El regidor de la CUP de Tortosa no assistirà al ple extraordinari que el grup de Junts per Tortosa ha convocat i que se celebrarà demà a partir de les 8 del matí. Segons el regidor, Sergi Arnau, el ple només té com a finalitat seguir crispant la situació política de la ciutat i, segons la CUP, és una nova eina de Junts per Tortosa per fer-se difusió i acaparar minuts als mitjans de comunicació i també difusió a les xarxes. Primer de tot perquè no volem contribuir a convertir el ple de l'Ajuntament de Tortosa en un plató de tele i de propaganda convergent. Per altra banda, perquè es tracta d'una temàtica que ja va ser debatuda en el ple del passat 8 d'abril i del que s'han realitzat múltiples rodes de premsa per part de Junts per Tortosa i per part de l'equip de govern, pel que entenem que ja s'ha transmès tot el que la ciutadania necessita saber sobre el tema. Entenem que la convocatòria del ple per part de Junts per Tortosa tan sols té per objectiu donar continuïtat a la suma de minuts a la pantalla i seguir alimentant la crispació en la que han instal·lat la política tortosina. A la vegada, la CUP també ha volgut deixar clar el seu posicionament envers els serveis sanitaris al municipi. Exigeixen a l'equip de govern que cedeixi la gestió a la Generalitat tant de la Clínica Terres de l'Ebre com de l'Hospital de la Santa Creu de Jesús, que actualment gestionen les empreses municipals GESAT i Tortosa Salut. Un ajuntament no té eines per fer una bona gestió dels serveis sanitaris ni de fiscalitzar la seva gestió, que acaba i aquests serveis acaben funcionant com una empresa privada. És per això que des de la CUP apostem perquè el govern municipal cedisca la gestió de l'Hospital de Jesús i de la Clínica Terres de l'Ebre al Departament de Salut en el manteniment de la plantilla actual i exigisca a la Generalitat que tots els centres s'integren en un únic sistema de titularitat, gestió i provisió 100% públiques. Este entenem que ha de ser el pla de viabilitat que faci el govern municipal en relació a l'Hospital de Jesús. El ple de demà és monogràfic per debatre sobre la gestió de l'Hospital de la Santa Creu de Jesús i la seva situació econòmica. L'ordre del dia consta de 10 punts que es votaran un per un.